Per presentar-vos el nou curs sobre simbologia ho faig des d'aquest magnífic escenari, des del monestir de Sant Benet de Montserrat, on he anat a passar uns dies. Què veurem en el nostre curs? Doncs la simbologia de moltes obres d'art, de molta arquitectura, dels jardins, de les natures mortes, de l'evolució iconogràfica de Maria, i tot això el que farà és servir-nos per identificar les obres d'art, per poder-les explicar, inclús si no les hem vist mai, perquè tindrem les claus per desxifrar cadascun dels personatges i també cadascuna de les escenes. És un curs que continua un que ja vam començar el trimestre passat, però si no el veu fer no passa res, perquè els temes són diferents. Per exemple, molts de vosaltres ja sabreu quina és la simbologia del campanar. Doncs coses com aquesta serà les que farem en el meu curs. Ens veiem, són les 7 del matí, molt adormida, des d'aquest magnífic escenari en el qual us convido a tots des de Montserrat a apuntar-vos al meu curs.